primer dia de classes per als alumnes de l'Institut Xarc amb el poliesportiu i el laboratori del centre precintat. La conselleria va catalogar l'estat del centre educatiu com a lamentable i per seguretat el va precintar. Encontramos cornisas cayéndose, paredes cayéndose, cuando llueve el gimnasio se inunda, nos encontramos cucarachas por todos lados, humedades, olía bastante mal dentro del edificio, la parte eléctrica también era deficiente. Avui l'Ajuntament de Santa Eulària s'ha reunit amb l'equip directiu de l'Institut Xarc per a conèixer les necessitats del centre. Des de l'Ajuntament els hi han ofert els espais esportius municipals per a poder realitzar les classes d'educació física. La nostra part, la veritat és que jo m'ha acompanyat també el regidor d'Esports, en Antoni Ramon, i ens han posat a total disposició seua a cedir-los tot el que és la part d'infraestructures esportives perquè ells poguessin també fer aquesta pràctica. A més, Marisol Ferrer ha explicat que aquesta reunió ha estat per garantir l'acompanyament de l'Ajuntament a l'Institut en aquesta situació. La intenció també d'aquesta reunió que han tingut amb ells és perquè es sentin totalment recolzats per l'Ajuntament de Sant Eulari en el fet de que ells fan aquesta demanda, però nosaltres els hi farem aquest acompanyament perquè la realitat que ells tenen i les necessitats que ells plasmen en aquest document es facin realitat el més possible. Respecte a les aules modulars que necessita el centre per impartir les classes, la conselleria ha explicat que un cop rebin les necessitats que tenen, posaran aquestes aules modulars per a poder dur a terme les classes pertinents. Estamos a la espera de que el equipo directivo nos informe qué necesita, cuántas aulas modulares necesita, 2, 3, y en cuanto nos informe las pondremos. Un cop s'instal·lin aquestes aules modulars, els alumnes podran impartir les seves classes d'educació física a les instal·lacions esportives que ha posat a disposició del centre l'Ajuntament de Santa Eulària, ja que el més probable és que el gimnàs i el laboratori estiguin d'obres tot aquest curs. Avui s'ha iniciat el curs, però encara són 122 les places de docents descobertes arreu de centres educatius pitiusos. He vist concretament, entre vacants i substitucions, són 106 els docents que manquen i la Formentera, 16. La Conselleria Balear d'Educació confia, però, en poder donar cobertura pronta a aquests llocs de feina, ja que el procés de selecció encara està en marxa. Perquè respecte a l'alumnat, com dèiem a l'inici d'aquest informatiu, són 20.600 esbojos pitiusos que aquest matí han iniciat el curs. 17.519 d'ells a centres públics i 3.081 en concertats. Ja, però com érem dos, però com érem...